L'activitat econòmica genera residus. Per a millorar l'eficiència en la seua reduïda i minimitzar l'impacte ambiental, el comerç d'Oliva dona un pas cap al futur. Un projecte pilot per a la recollida intel·ligent de residus, amb la incorporació de contenidors intel·ligents en el mercat municipal i zones comercials, avancem cap a un model més eficient, sostenible i modern. Aquests contenidors, equipats amb tecnologia d'última generació, permeten millorar la recollida de residus en adaptar-se a les necessitats reals de la ciutat. Gràcies a sensors i a l'obertura mitjançant targeta intel·ligent sense contacte, aquests contenidors mesuren el volum de residus depositats per a gestionar millor la recollida, reduint desplaçaments innecessaris i emissions de carboni. El funcionament és senzill. Amb la teua targeta intel·ligent, obris el contenidor sense contacte. Els sensors mesuren el que deposites i la informació s'envia en temps real per a optimitzar la recollida sota demanda. Ja no hi haurà replegades innecessàries, només quan els contenidors estiguen plens. Això significa menys trànsit, menys emissions i més eficiència per a la ciutat d'Oliva. Amb aquest nou sistema, Oliva fa un pas ferm cap a la consecució dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, ODS. Avancem en economia circular més connectada, eficient i respectuosa amb el medi ambient. Gràcies a aquest projecte pilot d'economia circular del sector comercial d'Oliva, la recollida de residus serà més eficient i selectiva. Usar els contenidors intel·ligents és fàcil i cada gest compta. Reciclar bé i usar aquesta tecnologia ens permetrà reduir el desaprofitament i minimitzar l'impacte ambiental. Contenidors intel·ligents per al comerç. Oliva Circular. Jo cuide d'Oliva.